Va a volver a baixar ahora, que estoy baixando. Roda. Bueno, després d'esta pausa pausa que han fet per culpa de fallos tècnics, Ara, collons, que el tenc en el 4. anem a continuar Que baixar gravant. el 4. Anem a continuar gravant i anem a veure si baixem ja. Està bé. Vale, va, anem. Apunta-li la medalla, perquè si no funciona no poden guanyar res. Ara ho diré jo. I se'm dona avantatge hacia davant i ja està, no passa res. ¿Está grabando, Robert, o no? Sí, ara sí, ja he tornat a gravar. Perdona que soy un despiste de... No, que te con él, pero soy un despiste de... I ara que ja anem a dalt, Com si jo deixara passar a tot el món, m'han passat. Alça faitaria el burro a baixos. Com si jo tota la vida deixara passar a tots. Saps el que te vull dir? Alça faitaria. no, deixo a la càmera i que s'enteren tots, home, però això què vol dir? Que m'ha cagat en l'hòstia! ¡Hostia puta, cabrón! ¡Podíamos haber sido una taina antes! Què ha passat? ¿Dónde está? Que me lleve la pegatina. Què hem de fer, pujar això? Home, jo dic, esto no pot ser que tarden tant. ¿Qué hace puta miría, José? Fas eso. Digo, es imposible, dic, es imposible que... Ja anem a baixar la nevera. ¿L'Afai Robert va per mi? Sí, tio. Que jo sóc el càmera. Que jo sóc el càmera, eh? No me veig. No com a locos. Ho he sentit.